Hola, nens i nenes! Avui us porto una coreografia de percussió corporal. És una coreografia que la podeu fer o sols o amb la família. I només necessiteu les vostres mans, la taula i un plat i una cullera. Que sou dos, poseu dos. Que sou quatre, quatre. Tants com família tingueu. Primer us faig la coreografia sencera i després faré un tutorial per trossets. Vale? Vinga, música! Avui l'avi fa el sopar i a la cuina no s'hi pot entrar perquè avui és sopa. Avui és sopa amb trossets de pa. A la porta hi ha un forat per on surt l'olor de pa perquè avui és sopa. Avui és sopa amb trossets de pa. I em miro la porta que s'obri, sisplau, que ja he parat taula amb el tapet blau. I em miro la porta, surt Javi Paper, que la gana m'enfila per la paret. Amb la cullera a la mà, tots ben muts ens hem quedat perquè avui és sopa. Avui és sopa amb trossets de pa. Coca bona és un regal, quina sort poder menjar la teva sopa. La teva sopa amb trossets de pa. Molt bé, doncs ara farem el tutorial, vale? És molt senzill, té 4 parts. Anem a la primera. Sabeu que jo sempre faig de mirall. Quan jo digui dreta, encara que veieu que estic fent servir l'esquerra, és la vostra dreta, vale? I a cada cop li dono un nom. Per exemple, dreta, plaç, esquerra, plaç, junto, pico, xas. Aquesta és la primera part. Anem a la segona, ben fàcil. Amb la dreta, giro, sempre comencem cap amunt. Giro, giro, i amb l'altra mà, amb el puny, farem drum, se diu això, Drum, drum. I el mateix al revés. Giro, giro, drum, drum. Aquesta és la segona. Després heu vist que m'he aixecat. Es tracta de, en aquell trosset instrumental, canviar-se amb algú de la família, amb el que vulgueu. Tota la família s'ha de moure i canviar-se. Segueixo amb el tercer. Quan diu, aquí hi ha sopa, doncs això és amb el colze. Colze, colze, visca, visca, pico, plaç, plaç. I a l'últim tros és pico, pico, giro, pico, trum, giro i giro. I ja està. És molt fàcil. Proveu, ja veureu que divertit.